Avui hem presentat les primeres reclamacions en contra del retall fet per el govern Rajoy de la nostra paga extra. Ho hem presentat en les universitats públiques valencianes i també en els registres de pública no universitària. Per tant, és la primera reclamació que afecta els funcionaris, siguin de la universitat o sigui de pública no universitària. La propera setmana ho presentarem a tots els laborals i, per tant, a la gent que està afectada per un conveni col·lectiu, siga l'ensenyament concertat, o siga la universitat, o siga també a la gent que treballa en pública o no universitària però que depèn d'un conveni. Nosaltres considerem que la mesura d'aquest govern és il·legítima i il·legal. Van aprovar el Real Decret la primera quincena de juliol quan havien aprovat el pressupost de l'Estat 15 dies abans. Per tant, considerem que és il·legítim i il·legal. Ja tenim sentències favorables tant de l'Audiència Nacional com d'un Tribunal Superior i planteja l'Audiència l'anar en recurs al Tribunal Constitucional. Nosaltres considerem que en el moment que tinguem les primeres sentències generalitzarem a tots els col·lectius aquesta demanda i, per tant, per al nostre cobrament i per al cobrament de la paga extra que el govern s'ha minvat.